Passades les 7 del matí, el turista alemany de 48 anys s'ha precipitat des d'un sisè pis i ha acabat damunt el sostre d'un magatzem en aquest hotel de la platja de Palma. Ha estat necessari l'actuació dels bombers per rescatar-lo i traslladar-lo a un altre lloc. Els efectius sanitaris només han pogut certificar la mort del turista. El grup d'homicidis i la policia científica de la Policia Nacional s'han fet càrrec de la investigació, que se centra a conèixer el motiu del succés. No es descarta cap hipòtesi que la caiguda hagi estat accidentada o intencionada. Els agents han recorregut la sexta planta de l'hotel per localitzar el punt des del qual ha caigut l'home. Viatjava amb un grup de turistes, un dels quals ha dit als agents que havia begut bastant abans de caure. Demà es practicarà l'autòpsia al cos, que aportarà més informació sobre el succés.